Bé, bona nit a tothom. Permeteu que jo també us doni la benvinguda. Voldria començar amb un agraïment a l'Ajuntament d'Arenys de Mar, d'Arenys de Munt, que fan possible aquest concert. Sapigueu que és un concert que s'ha fet arreu de Catalunya, no és el primer que fem ni l'últim. I com és que és un concert que hem volgut oferir tantes vegades? Doncs és un concert que penso, i com més el fem, més n'estic convençut, que és la nostra aportació, la nostra empenta a aquest procés que Catalunya ha començat, que vulguem o no vulguem ens afecta i que nosaltres volem que arribi a bon terme. I amb aquest concert que us oferim avui volem commemorar aquest tricentenari, volem tancar-lo i volem des de la nostra petita aportació donar aquesta empenta d'emoció cantant cançons que són nostres, amb un so que és nostre. Si alguna vegada heu estat fora de Catalunya, suposo que us haurà passat el mateix que jo. Si heu tingut l'oportunitat de poder sentir una cobla fora de Catalunya, és casa. És com una sensació d'estar a prop de casa, és l'emoció de casa nostra. I és per això que en la tercera part d'aquest concert us presentarem una obra que porta per títol Com a casa, simplement perquè és aquest so, sardanes, cor i cobla. I no qualsevol sardanes. Després, abans d'aquesta tercera part, les presentaré. Permeteu-me només explicar el programa en 2 apunts. En la primera part cantaran els 2 cors junts, però sense l'acompanyament de la cobla. Cantaran 3 cançons. La primera, Senyor Sant Jordi, és la invocació a Sant Jordi coneguda per tots els cors de Catalunya amb un nou arranjament només per cor de dones, i això sí, el cant de la senyera i el cant del poble, que és també com un antic himne de Catalunya, el cant del poble. El cor baixarà, pujarà la cobla i ens oferirà 3 sardanes, no 2 com teniu al programa. Aquestes sardanes seran, en aquest ordre, Juny, després sentirem l'Empordà i després sentirem la Llevantina. Són 3 sardanes escollides per ja anar entrant en el que serà després la tercera part del programa, on cor i cobla interpretarem junts aquesta suite de sardanes que porta per títol Com a casa. Desitjo que gaudiu d'aquest concert tant i com l'hem gaudit nosaltres i com el gaudirem també per vosaltres avui. Moltes gràcies.
ens mourem d'allà on som. Suposo que heu trobat que el concert no és un concert sorprenent de nova música. És nova música de casa nostra, però poder-la sentir tocada de tant en tant és música que podríem dir està dins meu, està en el meu cap. L'Empordà, tots la coneixem, tots hem cantat, hem pogut cantar parts, sentir parts, però sentir-la tocada de tant en tant i sentir-la tocada com l'han tocat la Principal de Llobregat és un plaer que no ens podem deixar perdre. I deia, no sortim d'on som, perquè el que us presentem ara és un concert, la tercera part de concert, que ja va ser una obra, va ser encàrrec de la Coral Renaixença l'any 2011 i va ser interpretada a l'Auditori de Barcelona. Dins el cicle coral van veure aquest conjunt de sardanes que ara us explicaré i van dir això ho volem a Barcelona. I allà va ser on es va estrenar. I avui ho tenim aquí, a Arenys de Munt, ampliat i millorat. Va ser gràcies a la Coral Renaixença, a la seva generositat, a l'empenta del Cor Laixa, que vam reunir els dos cors a l'entorn d'aquesta obra i vam dir aquest 2014 és el moment de fer-la, perquè porta per títol Com a casa, que no és cap altra cosa com a casa que Catalunya, casa nostra, el que et fa sentir a casa. I és per això que les sardanes escollides per fer aquesta suite de sardanes, veureu que és tot un enfilall una darrere l'altra, fet molt hàbilment pel Gerard Pastor sobre motius de la Santa Espina, que no l'arribarem a sentir mai dins de la suite. L'anirem sentint tota l'estona, la intuirem, però mai la sentirem cantada dins d'aquesta suite, sinó que sentirem altres sardanes com Girona m'enamora, sentirem la sardana de les monges, sentirem els degotalls, o carícies, o somni. I la sardana que tanca aquesta suite de sardanes és una sardana que és de nova creació. Li vam demanar al Gerard Pastor que la fes per nosaltres. I és una sardana que ha estat relletrada per fer-la tancant la suite en ocasió del 2014, que es diu, porta per títol Catalunya casa nostra, i és la que tanca aquesta suite que us presentem juntament. La Coral Renaixença, el Cor Laixa, la Principal de Llobregat, en aquesta tercera part de concert, que esperem que us agradi.
La Santa Espina, d'Enric Morera. La Santa Espina és una sardana amb música d'Enric Morera i text d'Àngel Guimerà. És considerada la sardana més emblemàtica. Formant part de la sarsuela homònima del mateix nom, fou estrenada el 1907 al Teatre Principal de Barcelona. A causa de les seves connotacions catalanistes, fou prohibida durant les dictadures de Primo de Rivera i de Franco. Permeteu-me fer la lectura de la circular que difongué el 1924 el general Losada, governador civil de Barcelona, tot i que està en llengua castellana. Habiendo llegado a este gobierno civil, en forma que no deja lugar a dudas que determinados elementos han convertido la sardana, la Santa Espina, en himno representativo de odiosas ideas y criminales aspiraciones, escuchando su música con el respeto y reverencia que se tributan a los himnos nacionales, he acordado prohibir que se toque y cante la mencionada sardana en la vía pública, salas de espectáculos y sociedades, y en las romerías o reuniones campestres, proveniendo a los infractores de esta orden que procederé a su castigo con todo rigor. General Losada, 5 de septiembre de 1924. Doncs bé, ja podeu anar dient i prohibint. La Santa Espina s'interpretava, s'interpretarà i s'interpretarà pels segles dels segles. Amén.
Moltíssimes gràcies. No només és un plaer fer un concert en aquest paratge tan bonic que teniu aquí al Castell Jalpí, això és d'agrair també, sinó moltes gràcies pel vostre silenci respectuós i pels vostres aplaudiments tan càlids i tan tancats. Sentim que són sincers i per això ens fa tanta il·lusió haver-vos fet aquest concert aquesta nit. Moltíssimes gràcies per ser aquí. El concert s'ha acabat. Només faltarà l'última, que farem encara junts, cor i cobla, interpretant l'himne, els segadors, i així acabarà aquest concert que s'ha volgut des de l'Ajuntament d'Arenys de Munt i l'Ajuntament d'Arenys de Mar, que fos el concert del tricentenari. És, per tant, una bona manera de tancar-lo amb l'himne de Catalunya, per tancar també aquest tricentenari que va acabar no fa massa, amb aquella ve baixa. Vaig sentir un que deia unes letrites que hacen en les avenides. Bé, molt bé, bé. Com sigui, acabarem amb aquests segadors.